L'Escola d'Adults de Sant Feliu de Guíxols la podeu trobar a la plaça Salvador Espriu, número 24 de Sant Feliu de Guíxols. També podeu trucar al 972 82 10 22. També tenim pàgina a Instagram, a Facebook i 3 canals a YouTube. Si us plau, no dubteu en contactar. Estudiar és el més important del món. Tens unes ganes d'estudiar boges, però no saps què? Dubtes? Mires el nostre cartell i t'ofega tanta oferta, tantíssima oferta. Per què? Vine a la preinscripció al juny o a la matrícula al setembre i els nostres professionals orientadors t'ajudaran a triar, a descartar i a buscar la millor opció per les teves expectatives. No ho dubtis, corre cap a l'escola d'adults. Durant el curs també t'atenem. Tens una companya que et mira malament? Tens un company que t'ha robat tots els bolis i no te'ls vol tornar? Estàs estudiant una matèria que no entens i no et serveix per res? Estàs estudiant una matèria que entens perfectament i tampoc no et serveix per res? Demana ajuda a les tutories individuals amb els teus tutors o tutores i demana ajuda a les tutories grupals si el cas dels bolis s'amplifica a tota la classe. S'acaba el curs i tothom està molt content. S'acaben les classes. Però, i ara? Què faré? Què estudiaré? Com puc continuar? Necessito saber-ho! A les tutories de final de curs et podem derivar a altres centres on continuar els teus estudis o et podem explicar opcions dins de la mateixa escola d'adults que poden millorar la teva formació. No et desanimis, sempre hi ha camins per seguir. Mai és tard per aprendre.